En aquest precís instant hi ha una avioneta volant des de Càdiz fins a Ceuta. I el pilot al comandament no està prenent una decisió purament subjectiva sobre el moment exacte en què ha de començar a baixar. No és intuïció, saps? Clar, no va a ull. Exacte. En realitat, hi ha una corba geomètrica invisible, una espècie de forma de U invertida, que és perfecta i implacable, que ja ha dictat quina és la trajectòria òptima. I crec que el més curiós de tot això és que ens passem gran part de la nostra vida esperant que el món funcioni en línies rectes. Vull dir, treballes una hora i cobres 10 euros. En treballes 2 en cobres 20. Esperem un univers lineal. Totalment lineal i previsible, sí, on la causa i l'efecte fan una línia contínua infinita. Però clar, llavors topem de ple amb la realitat física i biològica també. L'univers fonamentalment prefereix les corbes. Gairebé res a la natura funciona en una línia recta perpètua. I tant. Les coses assoleixen una massa crítica, pugen fins a un límit de saturació i, bé, inevitablement acaben baixant. Aquesta és l'essència d'aquesta complexitat geomètrica del nostre entorn. I justament aquest és el territori on ens ficarem de ple en la immersió profunda d'avui. Tenim sobre la taula uns apunts de matemàtiques increïblement detallats sobre un concepte que està present a tot arreu a la natura, que són les funcions quadràtiques. I a primera vista, sé que això pot semblar només un caos de lletres, nombres al quadrat i gràfics. Sí, el malson típic de l'institut. Literalment, és el tema que espanta més estudiants de secundària. Però l'objectiu que tenim avui és travessar aquest llenguatge més tècnic i veure com funciona la mecànica al món real. Entrenarem què és una paràbola, com es mou per l'espai i per què un únic punt, el vèrtex, ens dona el poder de predir el moviment físic de les coses. Així que, d'acord, desgranyem això. Perquè crec que la millor manera d'entrar-hi no és amb abstraccions rares, sinó tocant de peus a terra. L'optimització de recursos. Parlem del clàssic problema del gran gir. Ostres, sí. És un punt d'entrada fantàstic, perquè l'optimització és justament el motiu per al qual aquestes equacions importen a la vida diària. Pensem-lo així. Imaginem un granger que té exactament 12 metres de tanca metàl·lica i la seva intenció és fer un tancat rectangular per a les gallines. D'acord. 12 metres en total. Exacte. I la gran qüestió logística per a ell és quines mides exactes ha de tenir aquest rectangle per assegurar-se que l'àrea interior, l'espai de dins, sigui el màxim possible. És un repte superinteressant perquè, a veure, lògicament, amb 12 metres de perímetre pots fer moltes coses diferents. Pots fer un rectangle molt llarg i prim, potser d'1 metre d'ample per 5 de llarg, o buscar coses més quadrades. Si això ho passem a matemàtiques, sabem que dues bases més dues altures han de sumar aquests 12 metres. Així que una base i una altura juntes sempre sumaran 6. I, per tant, l'altura sempre serà 6 menys el valor de la base. Més clar l'aigua. Aquesta és la restricció física d'aquest granger. No hi ha més. Llavors, la màgia arriba quan intentem calcular l'àrea d'aquest recinte. L'àrea d'un rectangle és base per altura, oi? Doncs agafem la nostra base, que en direm x, i la multipliquem per l'altura que acabes de dir, que és 6 menys x. Clar. I el resultat és la funció mestra d'aquesta situació. Tenim y igual a 6x menys x al quadrat. I atenció aquí, perquè aquesta petita x elevada al quadrat és la que ho destrossa tot. És la que trenca aquella regla de la línia recta de què parlàvem al principi. I tant que la trenca. Si ens parem a mirar la fórmula pas a pas, el comportament no té res de lineal. Si el granger decideix que la base sigui només d'1 metre, l'àrea és de 5 metres quadrats. Si posa la base a 2 metres, l'àrea salta de cop a 8. Si la base fa 3 metres, toca el sostre amb 9 metres quadrats. O sigui, fa un quadrat perfecte. Exacte, un quadrat perfecte. Però llavors ve el gir contraintuitiu. Si el granger s'emociona i diu, doncs faig la base de 4 metres, l'àrea no puja, torna a caure amb 8 metres quadrats. Sí, sí. I aquesta és la revelació que ho canvia tot. Que créixer té un límit natural. A mesura que tu canvies la base, l'espai de dins creix, arriba a un punt de màxima eficiència i llavors baixa. I ho fa de manera totalment simètrica. Si dibuixem això en un paper, no en surt una línia. En surt una curva superelegant en forma de U invertida.
Aquesta curva rep el nom formal de paràbola. La famosa paràbola. Aquesta mateixa. I qualsevol equació que tingui aquesta variable al quadrat, com el nostre 6x menys x al quadrat, és una funció quadràtica. És un polinomi de segon grau. Em fascina com aquesta fórmula ens explica pas a pas el naixement i la mort del potencial d'aquest tros de terra. Ara bé, hi ha dos conceptes visuals, dos elements clau d'aquesta curva que són innegociables per entendre-la. El primer és aquest cim de la muntanya, aquest punt on l'àrea arriba als 9 metres quadrats, i d'allà ja no passa. Aquest punt més alt o més baix, depenent del cas, s'anomena vèrtex. En l'espai d'aquest exemple del granger, el vèrtex està exactament a les coordenades 3, 9. És el punt d'inflexió pur. Allà s'acaba el creixement i comença a baixar. I precisament al voltant d'aquest vèrtex s'articula l'altra gran cosa de la paràbola, que és la simetria. És totalment impecable. Clar, perquè si traces una línia vertical invisible just pel mig d'aquest vèrtex, la part de l'esquerra és com un mirall de la part de la dreta. Això mateix. Això és l'eix de simetria. Un camp de base 2 et dona 8 d'àrea i un camp de base 4 també et dona 8. Tot gira de manera equilibrada al voltant del 3. Mira, l'analogia visual que jo sempre faig per als estudiants és que una paràbola és exactament com la trajectòria d'una pilota de bàsquet. Quan algun jugador llança a cistella, la pilota puja, arriba a un punt màxim de vol i després cau d'una manera perfectament simètrica cap al cercle. M'encanta l'exemple de la pilota, és molt gràfic. I, de fet, per entendre de debò aquestes corbes del món real, cal anar a l'essència, a l'esquelet. Ens hem de preguntar com és la paràbola més simple de totes. La que no té complicacions. Exacte, l'estructura base. Tota la resta sorgeix d'aquí. És la funció y igual a x al quadrat, sense més lletres ni res. En aquest model superbàsic, el vèrtex naix sempre a l'origen, al centre exacte de tot, el punt 0, 0. I des d'aquí, el seu domini són tots els nombres reals. Pot anar cap a l'infinit per l'esquerra i per la dreta. D'acord, però aturem-nos en aquesta A. Tinc curiositat per aquesta lletra. Entenc perfectament que la x al quadrat és el que fa que la línia es doblegui i faci la curva, però quina funció fa la A? Vull dir, per què la necessitem si ja tenim el quadrat? Ostres, és que el que és fascinant d'això és que aquesta misteriosa A ho controla absolutament tot. L'aparència a tot. El primer que fa és dictar l'orientació. Depenent del signe de la A, la curva mirarà cap amunt o cap avall. Si la A és un nombre positiu, la paràbola s'obre cap amunt, com un somriure. Com un bol per posar-hi aigua. Exacte, un bol. I en aquest cas, el vèrtex és el punt més baix, un mínim absolut. Però si la A és negativa, s'obre cap avall, com una cara trista, o una muntanya, i llavors el vèrtex és un màxim absolut com el del nostre granger. O sigui, ja només mirant el signe saps cap a on va. Però m'has dit que controla més coses. Llavors, la A també fa d'acordió. Exacte, fa d'acordió. Si el valor d'aquesta A, sense mirar el signe, és molt gran, si és més gran que 1, la paràbola s'estreny moltíssim. Creix super de pressa. En canvi, si és un nombre més petit que 1, com una fracció, la paràbola s'eixampla i es fa més plana. Espera, llavors si tenim una equació que és y igual a 3x al quadrat, aquesta figura serà molt més prima i esvelta que una que sigui y igual a 0,5x al quadrat, oi? És com si la A determinés la gravetat geomètrica de la curva. La gravetat geomètrica, sí senyor, és una metàfora perfecta. Un multiplicador alt fa que l'altura es dispari a la mínima que et mous pels costats. Una gravetat forta. Ara, ja sabem com donar forma a la curva bàsica. El repte és com la movem, com la traiem del punt 0, 0. Uf, aquí és on la cosa es posa realment interessant per a mi i on els apunts es tornen densos. El concepte de traslació. Què passa quan comencem a sumar o restar nombres a la fórmula? Anem a pams. La translació en vertical és molt amable. Si tenim l'esquelet de la fórmula i simplement li sumem un nombre al final, per exemple, y és igual a x al quadrat més 2, doncs la gràfica senzillament puja 2 unitats cap amunt, com un ascensor. Com un ascensor. Si és menys 2, baixa 2 unitats, fàcil. I el vèrtex canvia a 0, 2. D'acord, això no té cap misteri. Però la traslació horitzontal, els apunts aquí presenten y igual a
obrim parèntesis, x més h, tanquem parèntesis al quadrat. Aquest parèntesi em fa patir. És que aquí és on la gent se sol equivocar estrepitosament. És el truc mental de les matemàtiques. El moviment horitzontal s'ha de fer directament enganxat a la x, abans del quadrat. Però espera un moment, faig de representant dels estudiants. Si jo veig x més 2 dins d'un parèntesis al quadrat, la meva lògica de tota la vida em diu que va a la dreta. 1 més 2 és positiu i els positius van a la dreta. Però llegeixo els apunts i diuen el contrari. Et diuen que va a l'esquerra? Quin sentit té això? Caram, sí, és totalment contraintuitiu al principi, t'ho confirmo. Però té una explicació bastant simple. Hem d'esbrinar quin nombre farà que tot el que hi ha dins d'aquell parèntesis valgui 0 per recuperar el vèrtex original. Ah, o sigui que és un joc d'anul·lació. Això mateix. Si tens un més 2 allà dins, quin valor de x necessites per neutralitzar-lo i tornar al 0? Necessites un menys 2. I com que el centre de la teva paràbola ara necessita aquest menys 2 per existir, doncs es desplaça al menys 2 de la gràfica, cap a l'esquerra. Diu per anul·lar-se, així que es mouria a la dreta. I clar, si ho combinem tot en la translació obliqua, ja és l'hòstia, vull dir, la fórmula igual a parèntesis, x més h al quadrat més p. L'exemple dels apunts era i igual a x menys 4 al quadrat més 3. Només mirant això, agafo la curva i la moc 4 passos a la dreta i 3 amunt, oi? Ho has clavat. Sense dibuixar cap punt extra, tu ja saps que el vèrtex està a la coordenada 4, 3. Amb un sol punt i l'orientació ja pots dibuixar-la sencera. Pots col·locar la paràbola allà on vulguis. Però hi ha un problema greu. A la vida real, o als exàmens, la fórmula gairebé mai t'arriba així de polida i ben empaquetada amb els seus parèntesis. Què passa quan ens la donen totalment desordenada? La típica fórmula temuda de secundària. El polinomi. La forma general. Parlem de y igual a x al quadrat més bx més c. Exacte. Aquest monstre. En aquest format, totes les pistes de sensors i moviments es perden. La B i la C deformen la figura o només l'estan movent? Mira, si connectem això amb la visió general que hem construït fins ara, hi ha una regla intocable. La forma de la paràbola no ha canviat gens ni mica. La lletra A, la primera, segueix fent de cap, segueix controlant l'amplada i si somriu o no. D'acord, l'amplada és segura. Sí, el que realment fa tota la resta de l'equació, aquest bx més c, és operar a l'ombra per ocultar-nos on està amagat el vèrtex dins de l'espai. Es esborren el mapa. I com descobrim on l'han amagat? Perquè, a veure, no ens posarem a provar nombres a cegues fins a trobar el cim, oi? Ha d'haver un truc per travessar aquesta boira. És la recepta màgica dels apunts. Per trobar la meitat geomètrica exacta, que és l'eix de simetria i, per tant, la coordenada x del teu vèrtex perdut, només has de fer una divisió molt curta. Agafes el nombre b, li canvies el signe i el divideixes pel doble de l'A. La fórmula és menys b dividit per 2a. Menys b dividit per 2a. M'emociona molt això perquè, de cop, ho connecto amb els exemples del món real, de les fonts, l'avioneta que dèiem al principi. Ah, l'avioneta de Cádiz a Ceuta. Sí. Si la seva altitud estava marcada per l'equació i igual a menys 30x al quadrat més 840x, la geometria ens permet trobar quan descen, amb la teva recepta. Som-hi. La A de l'avioneta és menys 30, que té sentit perquè és una paràbola invertida, un vol cap amunt i avall. I la B és 840. Aplica la fórmula. A veure, agafem la B en negatiu, menys 840, i ho dividim pel doble d'A. El doble de menys 30 és menys 60. Llavors, menys 840 entre menys 60, això dona 14 exacte. 14 minuts exactes. Això equival literalment a predir el punt de màxima altitud de l'avioneta al món físic. Al minut 14 comença el descens. És increïble la precisió predictiva d'això. Fixem-nos que també ho mencionen amb l'exemple del projectil d'artilleria, que descriu una curva cap al seu objectiu, o quan llançaven un objecte cap amunt des de la torre de 75 metres. Moure el vèrtex matemàtic en el paper equival a saber el destí físic de les coses. Totalment, perquè estem jugant amb el centre de gravetat del moviment. Llavors, què vol dir tot això al final? O sigui, quina és la conclusió d'aquest viatge que hem fet pel vèrtex? Perquè suposo que el moviment d'aquest únic punt acaba determinant tot el destí geomètric sencer de l'estructura.
Doncs vol dir que les funcions quadràtiques no són lletres molestes a la pissarra de l'institut. Aquest és el resum del valor d'aquests apunts. Són literalment l'eina definitiva per entendre l'optimització, com aquell granger maximitzant el seu tros de terra fins a l'últim centímetre útil. I són l'eina per entendre el moviment en l'espai de gairebé qualsevol objecte físic sota la influència de la gravitat terrestre. Vull dir que qui ens escolti ha de saber que darrere de cada moviment curb i elegant que veiem diàriament al nostre voltant, des de la llum asimètrica d'un projector o un fanal fins al vol d'aquest avió que dèiem abans o l'aigua d'una font, darrere de tot això hi ha una IA x al quadrat, amagada orquestrant-ho tot de forma silenciosa. És una passada. I, de fet, això planteja una qüestió important per marxar pensant-hi. Vull dir, si una simple fórmula matemàtica pot descriure de forma tan exacta, predictible i infal·lible l'evolució perfecta d'un objecte en caiguda lliure o el vol d'una avioneta, quantes altres coses, aparentment caòtiques de la nostra pròpia vida, podrien estar seguint un patró igual? De debò. Què vols dir? Com quines? Doncs com l'economia, els cicles financers que pugen i s'esfondren, o fins i tot el nostre propi creixement personal o trajectòries vitals. Quantes d'aquestes coses que veiem azaroses podrien estar, de fet, seguint en secret la trajectòria geomètrica d'una equació, amb un vèrtex ja marcat, que encara no hem sabut dibuixar? Jo animo tothom que ens escolti a reflexionar-hi i seguir explorant. Ostres, això sí que és un pensament que em fa explotar el cap per acabar. Suposo que ens queda començar a reconèixer aquesta capa invisible, oi? Una nova manera de mirar les curves del nostre dia a dia. Això ha estat tot per a l'anàlisi d'avui. Ha estat un plaer. Fins a la pròxima immersió profunda.